Després que la plataforma Trens Dignes denunciés aquesta setmana, Cadif preveu tancar la taquilla de venda de bitllets de l'estació de Móra la Nova, aquest divendres el Departament de Territori i Sostenibilitat va anunciar que ha arribat a un acord amb Renfe i Adif per tal de mantenir la venda de bitllets de l'estació de referència de la Ribera d'Ebre, però que es farà a través de màquines expendedores. Segons els termes de l'acord, les noves màquines expendedores haurien d'estar instal·lades en poques setmanes. Passat d'ahir mateix, el delegat del govern de les Terres de l'Ebre, Xavier Pallarès, manifestava que en vista a les Terres de l'Ebre, el secretari general de Mobilitat, Ricard Font, havia estat fent gestions telefòniques amb Renfe per tal d'arribar a una solució. Tanmateix, i com a mesura de rebuig a una actuació que consideren una injustícia, la plataforma Trens Dignes ha mantingut la protesta d'aquest dissabte que s'ha fet al pàrquing de l'estació de Móra la Nova. L'estació de Móra la Nova és una de les tres més importants de les Terres de l'Ebre i el Priorat, juntament amb Tortosa i l'Aldea. Dóna servei a tota la comarca de la Ribera d'Ebre, de la Terra Alta, i suposa que se quedaria una estació amb tants anys d'història sense donar servei a milers de ciutadans. És una estació que no és deficitària, no podem donar això com a excusa, donar 30.000 euros al mes en venda de tíquets, i això suposaria un greuge molt important perquè els bitllets a dia d'avui se venen a través del bar. El bar, sense esta venda de bitllets, és molt probable que sigui deficitari. Si tanca el bar, tanca l'estació. Per tant, és un pas més per al desmantellament definitiu d'una estació al territori, i per això volem evitar el primer pas d'aquest desmantellament. Exacte, les Terres de l'Ebre, comptant a baixadors, tenim 14 estacions. Si aquí es deixen de vendre bitllets físicament, d'una manera estable, anem a dir, perquè a Flix de vegades se'n venen, però no com a taquilla, voldria dir que només 4 de les 14 tindrien taquilla estable i les 4 al Baix Ebre. No és només una qüestió d'equilibri territorial a nivell de Terres de l'Ebre respecte a Catalunya, sinó inclús dins mateix de les Terres de l'Ebre. Sí, per l'Ajuntament de Móra la Nova ha sigut una bomba de rellotgeria a l'inici de setmana, però nosaltres estem en la dinàmica ara d'arrencar una mica el nou projecte dels 4 anys i tenim molta feina, però la veritat és que això ens ha caigut com una galla d'aigua freda, no? I a més, de la forma a traïdoria, no? Perquè d'alguna manera ens hem assabentat a través d'aquí, de la gent que regenta la venda de bitllets i la cafeteria, i bueno, la poca sensibilitat que hi ha des de Madrid cap aquí, no? I, de fet, aquí a les Terres de l'Ebre patim una doble discriminació, no? Tenim la discriminació des de Barcelona i després des de Madrid, que encara el desconeixement del servei que presta aquesta estació pues fa prendre decisions des d'un despatx de la forma més unilateral i sense capacitat de parlar amb ells ni d'interlocutar amb ells, perquè de fet els hem intentat parlar, a mi han enviat una carta a DIF, no responen, no es posen en contacte amb l'Ajuntament, vull dir que no. I després tens la sensació que això no respon a criteris econòmics, perquè la taquilla és viable, tal com ha exposat la gent de Trens Dignes, la cafeteria va associada a la venda de bitllets, perquè no és viable per si sola, per tant el tancament de la venda de bitllets significarà el tancament de la cafeteria, destrucció de llocs de treball i perdrà un contracte DIF, vull dir que se tiren pedres a la seva pròpia teulada, i és una llàstima. Satisfet per la resposta que ha dut una mica aquí a nivell ciutadà, també. Crec que tothom és conscient de que no és un problema de Móra la Nova, és un problema de la Ribera i de la Terra Alta, i en part també una part del Priorat, no, la part més baixa que toca la Ribera. I bueno, satisfets per la resposta, però bueno, molt intranquils pel futur de l'estació, perquè tenim la sensació que la venda de bitllets per màquina, això serà un pedaç que a la llarga comportarà el tancament definitiu de l'estació, cosa que serà un problema greu per a una part de la població. L'acció de protesta ha comptat també amb el suport de consells comarcals de la Ribera d'Ebre i de la Terra Alta, diferents ajuntaments de referència de les esmentades comarques, com Móra la Nova, Móra d'Ebre, Flix, Vinebre o Gandesa, i la plataforma en defensa del transport ferroviari. Roger Font, Ribera Ebre, Televisió, Móra la Nova.